L'astigmatisme és un altre concepte afegit a tot aquest tema de la correcció visual perquè és un dels efectes que volem corregir. Quan volem corregir l'astigmatisme, i estem parlant de lents intraoculars, el que parlem és de lents tòriques. Tòriques vol dir que aquella lent, a part de la correcció per la visió de lluny, a part de la correcció de la visió de prop, en aquest cas parlem de lents multifocals, porta una correcció per l'astigmatisme. I llavors parlem de lents multifocals tòriques. El corregir l'astigmatisme ens permet també un plus en la visió, perquè l'astigmatisme pot produir una dificultat visual tant a la visió de lluny com a la visió de prop, i quan més ens acostem a l'objectiu final, que seria les 0 dioptries, la visió serà millor. Si volem corregir una persona perquè vegi bé de prop i de lluny i té astigmatisme, en aquest cas és quan actualment podem utilitzar lents multifocals i que a més en diem tòriques perquè aporten aquesta correcció afegida de l'astigmatisme.